Antígona de Sòfocles és potser la tragèdia més versionada i representada de tota la història del teatre. Aquesta versió, la de Salvador Espriu, la van presentar un equip de 16 actrius i actors completament amateurs de l'Institut Manuel Raspall. Davant d'un centre cultural ple a vessar d'amics i companys d'institut, van interpretar la història d'Antígona, una princesa que es nega a admetre que hi ha vencedors i vençuts després de la guerra fratricida entre els seus germans, maleïts pel seu pare Èdip. Una obra que planteja diversos dubtes. Què estem disposats a acceptar per a defensar les nostres idees? És fàcil anar contra el poder establert? Preguntes obertes que es formulen en aquesta història universal que ens proposa reflexionar sobre el poder de les nostres pròpies conviccions. L'obra, dirigida per Maria Manau, va ser un dels actes festius d'aquest Sant Jordi per l'Institut Manuel Raspall.